dia 5 de viatge, arribem al Parc de Nara. Avui va de cèrvols. Sí, es compren a tot arreu, n'hi ha per tot arreu. Ens anem direcció cap al Todaiji. I en pla del dia, visitar el Parc de Nara, el Todaiji amb l'estàtua de Buda, una de les més grans del Japó. I ja està, és passar tot el dia per aquí. Ara dinarem per aquí i tornarem tranquil·lament cap a Kyoto. Així aviam si descansem una mica. Ei, col·lega. Tio, no et fotis la cadena? Què? Mira cap aquí, mira cap aquí. Però no et posis les mans aquí. Veu? Et donen les galetes que té, les tens malament. Aixeca la braça. Ara. Sí, perquè si veu que té totes les galetes en una mà... No. O sigui, aquesta dona-li. No, Jordi. Oh! Ya está. A mí si no saludes... Aixeca una mà. Jo porto. Pero vas a terminar. Mira, a mi ni em mira, tio. No sabemos qué es. A mí también. ¿Qué foto más Carmen? S'ha tirat un pet? No, amigo. Impressiona, eh? Ara la idea és passar per aquest forat. Si passes per aquest forat aconsegueixes un nivell de sabidoria superior. Well, okay. I don't know if I'm gonna fit. Mira que me'n vaig. I tant que ho passo. Well, that's pretty good. Ai! Vinga, ma mare. Que valenta. Tu creus que passaràs pel forat? Mira que falta un braç. Mira, ara sí que és la del grito. Vinga, que pots. Vinga. Ja estàs, que pots. Ai, que no surt. Vinga, que puedes. Ai, que no surt. Vinga. Tens públic i tot, eh? Ai, el meu pare ho intentarà. Passa per aquest forat. No puc. Okay, let's go.
Serà que no, Serà que no. Em sembla que s'estan queixant per darrere. Ara pujaran per les escales. Bé, després de molts anys d'haver-ho vist per la televisió i per YouTube, al final he vist els mochi de Nakatani-do a tastar aviam com està. Doncs avui ja ho tenim, després del pastisset de mochi, visita Nara feta, una miqueta al parc de Nara. No he pogut veure més coses de les que ja havia vist, però no, és que estem rebentats, així que intentarem anar cap a Kyoto i descansar una mica. Vinga, fins demà! Aquí tinc el meu pare fent un reportatge de la casa, així que jo també el faré per un vídeo. Has vist el que tens al darrere? És una ombra. Saps compartint aquesta casa? Sembla que aquí hi cap mitja persona. M'ha picat un bitxo. Sí que m'ha picat un bitxo. Bueno, jo estic dormint al menjador. Aquí una petita habitació amb portes correderes. Que se suposa jo havia de dormir aquí. L'entrada, tenia totes les sabates i me'n vaig cap al pis. La cuina, típica casa japonesa antiga, estàs benvinguda, copes, buits, l'entrada, hola, anem cap a dalt. Collons, quina por, no? En aquesta casa ho flipareu. Bona nit. Esteu liant molt o què? Ja veig, no l'esteu liant gens, No, que no clar. Ens estem adormint. L'última sala. Oh, aquesta sala està calenteta. Una estàtua de samurai i una petita sala de te. Amb una katana aquí al darrere. Katana autèntica, però plena de pols. Això. Veieu, La torno a baixar. I amb això acabarem el tour de la casa. Bona nit. I mentre tots estan a dalt de la festa, jo estic aquí currant amb un portàtil. Demà cap a Hiroshima, ben aviat, a les 5 del matí, toc de sortida. Fins demà!